El Club Futbol Sala Munins 99 va posar contra les cordes el segon classificat de tercera nacional, el Sant Cugat, per acabar perdent per 3-5. Els molinencs no només van plantar cara, sinó que van tenir serioses opcions d'empatar o fins i tot guanyar el partit. El Molins va afrontar el maig amb més d'una baixa, però amb el retorn del capità, Òscar González, lesionat la tercera jornada. Des del principi, els entrenats per Jorge Rubio van mostrar-se molt concentrats i Rubén García va fer el primer gol del partit. Poc va durar l'alegria al poliesportiu de la Sínia. Ramon Correa, en pròpia porta, va fer l'empat en una jugada molt poc afortunada. En taules al marcador, cap dels dos equips aconseguia fer-se amb el control del partit. El joc era intens i es podia veure futbol sala de qualitat. El Sant Cugat va posar-se amb 5 faltes, però l'amenaça del doble penal no va fructificar. Abans de la mitja part, Marc Casas feia un gran gol d'esquenes a la porteria per fer l'1-2. Els locals marxaven al descans per sota l'Electrònic, tot i fer una gran actuació. A més, Rubén García, que estava en un moment dolç de forma, es retirava per problemes musculars. El Molins va perdre el partit a l'inici de la segona part, on van pecar de falta d'intensitat i concentració. Com el depredador que espera l'instant idoni per caçar, el Sant Cugat va aprofitar aquest moment per posar distància. Primer Pau Sabe va fer l'1-3 i després Enrique Brotón l'1-4. Semblava el partit ja resolt, però el Molins 99 no sap el que és rendir-se. Amb el Sant Cugat tancat, els locals van buscar la porteria rival a Mància. A falta de 9 minuts, Àlex Sánchez Ajo feia el 2-4 i donava esperances al seu equip. Els locals, que van utilitzar el porter jugador, van veure com el Sant Cugat tornava a fer la cinquena falta. Tot i que va haver-hi més d'una jugada on es podia haver xiulat, el doble penal no va arribar mai. Dani Ramos posava el seu equip a només un gol de l'empat. En els últims minuts, els molinencs van tenir oportunitats molt clares per empatar, però va ser el Sant Cugat qui va trobar el gol. Enric Sánchez va fer el definitiu 3-5 i va matar el partit. Amb honor, el Molins va caure contra un dels grans aspirants a l'ascens de categoria. El Club Futbol Sala Molins 99 ha perdut per 3-5 contra el Sant Cugat, el segon classificat d'aquesta tercera nacional, i saludem el capità de l'equip, l'Òscar González. Òscar, bona tarda. Bona tarda. Que tornaves després d'una lesió que t'ha portat, si no m'equivoco, 8 partits fora de l'equip. Com t'has trobat en aquest primer partit? Bueno, força cansat, la veritat, però amb bones sensacions. Un partit que realment venia al segon i ho ha tingut molt difícil per emportar-se els punts d'aquí de la Sínia. Sí, hem començat força bé, els primers 5 minuts jo crec que hem sigut molt superiors a ells, amb un bon gol i amb bones combinacions. El que passa és que s'ha lesionat Rubén, això ens ha deixat una mica freds, i després ells s'han ficat al partit, home, són els segons classificats de tercera i això es nota, la veritat. La segona part hem començat malament també i això ja ens ha marcat massa. Sabem què té el Rubén García? Diu que és una cosa muscular a l'isquio, no sabem si és una punxada, una estrabada, no sabem encara. Potser el partit s'ha perdut a l'inici de la segona part, on heu sortit una miqueta fluixos i el Sant Cugat, això sí, error que cometíeu, error que penalitzava. Sí, aquesta categoria tots els equips tenen molt ofici i una errada que tu fas, és una transició que ells no perdonen i la veritat és que tampoc hem estat molt encertats nosaltres avui, de cara a porta. Després, però, l'equip s'ha refet i realment l'empat ha estat gairebé a l'abast del Molins, perquè fins i tot un pal del Dani al final, una ocasió també molt clara al segon pal, l'empat, vaja, és a dir, ha faltat una miqueta només per empatar. Sí, hem tingut el rival fins als últims 30 segons que han ficat el 3-5, jo crec que patint força. El que tu dius, una ocasió de Dani igual que el 3-4 però que no ha entrat, moltes aturades dels seus porters, bueno, aquest equip sempre respon, sempre és un bloc i sempre respon i segueix fins al final, això es tracta. Molt bé, Òscar, doncs moltes gràcies i que hi hagi més sort a la propera. Gràcies a tu, vinga.